Va agafar la curva per l'Arcent, allà estava jo, i em va fotre l'hòstia, s'ha acabat el tema. I a partir d'aquí, vull dir, surts de l'hospital amb una tetraplègia, condemnat ja tota la vida en cadira de rodes. Evidentment et vols morir, perquè després d'haver estat el que hi havia estat, que si policia, karateca, submarinista, tot això, totes aquestes activitats, i que d'avui a demà no et pots treure ni els mocs, perquè no puc agafar un mocador, que no et pots tallar ni les ungles, no pots fer res del que feies. Em vaig tirar 18 mesos, un any i mig, a l'hospital, i el meu pensament va ser, quan surtis d'aquí, què faràs? Te'n vas amb por, perquè aquest món no està fet per tu. D'acord? Tu has de lluitar dia a dia. Veia una gent corrent, no? Fent footing per allà quan jo feia. Hòstia, els meus ulls s'anaven al darrere. Company, però les cames no, Aquesta dependència cada vegada que es lleva l'encarna per cobrir-me aquestes necessitats que jo no puc, és quan dic, aquell segon, fotut segon. La meva dona sempre diu, estar amb una persona amb cadira de rodes es como tener un bebé en grande. Sí, señor, es como tener un bebé en grande, pero este bebé nunca se hace grande. Sí, podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya.